conservar el nostre medi ambient, una de les coses que hauríem de tindre presents és que hem de ser més responsables a l'hora de comprar certs animals, com per exemple les tortugues. Em dic Guillem Pasqual, soc biòleg i em dedico a la gestió i conservació de fauna i flora de Barcelona. Galantus, juntament amb l'Ajuntament de Barcelona, portem a terme un programa per preservar i mantenir les basses de Barcelona. Una de les coses que típicament ens trobem a les basses són tortugues d'aigua. Normalment són exòtiques i amb aquestes el que fem és retirar-les. No les tornem a deixar mai perquè el que fan, entre altres coses, és eliminar tot el que poden perquè són grans depredadors. Què tal, Guillem? Com ha anat la neteja del llac de la Ciutadella? Doncs mira, hem tret com una trentena de tortugues, de 30 i 50, no ho sé ben bé, però aporto el més representatiu que hem trobat allà. Soc en Sergi Garcia i sóc el president de Galantus. Per exemple, aquesta, que és una graptemis. I aquestes, Guillem, aguanten també l'hivern com les de Florida? Aquestes també l'aguanten perquè l'hem tret en ple hivern i està fantàstica. És veritat. Com a cosa que sempre ens hem trobat a la Ciutadella, però que cap altre lloc ens hem trobat, una Pelodiscus sinensis. Que aquesta té la closca tova i aquesta aguanta molt bé el nostre clima perquè és de Rússia i llocs similars. Xina, no? També? Xina, sinensis, ja ve d'aquí el nom. El problema que té és que és una mica perillosa, sobretot si no saps el rang d'acció d'aquesta espècie, que per exemple, per fer-ho bé, millor agafar-la així, perquè així segur que no em mossega. I això ho ha de tindre molt present els nens quan s'acosten a les tortugues, que no són animals de companyia. Com podeu veure, té un coll llarg i no dubten en utilitzar el seu bec afilat. S'ha de vigilar, de fet, perquè pot fer molt de mal. Aquesta no pot partir ossos, però sí que pot deixar-te sense algun tendó. Bàsicament el problema està en que quan algú compra una tortuga hauria de ser molt conscient de la mida que arribarà i al moment que li compra la criatura també tindrà present que aquella tortuga és un depredador i que per tant té armes de depredador, que és la seva boca. Per sort no es ven massa, però el que passa és que quan te la venen així de petita no t'expliquen que es fa així o més gran i que té aquest caràcter. Les persones que tenen aquests tipus d'animals, què haurien de fer? Sí, per casualitat no se'n poden fer càrrec i no troben ningú, l'haurien de portar al Centre de Recuperació de Rèptils i Amfibis de Catalunya, altrament dit CRARC, que és on les portàvem aquestes, i ells ja se'n faran càrrec allà. Aquest cop s'ha trobat alguna autòctona, Guillem? Sí, per desgràcia sí. És aquest mascle de tortuga de rierol, Mauremis leprosa. Animal autòcton, el tenim als rius i rierols de Catalunya i protegit, oi? Sí, i de fet no s'hauria d'agafar. Com pots veure és més petit que aquesta, Pseudemis nelsoni, que més o menys arriben a aquesta mida. Aquestes, que són més petites, quan volen prendre el sol en algun lloc bo, aquestes primer poden estar-hi, prendre el sol de conya, però ve aquesta, l'aparta, s'hi fot ella, i aquesta s'ha de prendre el sol a l'ombra. Amb la qual cosa, aquesta té més temperatura, pot metabolitzar millor el menjar, pot criar més, i aquesta acaba sent desplaçada, menja menys i cria menys. Amb la qual cosa, de mica en mica, vas tenir menys d'aquesta i més d'aquesta. Són el doble de grosses i mengen molt més i crien molt més. Si compres un animal d'aquests perquè saps que al final la deixaràs anar, doncs, moralment potser ja no és del tot acceptable. El millor que es pot fer pel medi ambient és, abans de comprar una tortuga, tindre molt present que l'has de mantenir tota la seva vida o, si no, almenys que li trobaràs casa després.